Pelicuar. Encara que les lleis forals valencianes estaven vigents, lo que no suponia un obstacle a la descentralització dels Àustries, el Bani de Pelicuar aspirava a un estat unitari modern, per a que calia eliminar els obstacles de la tradició medieval, asistir, pues, a lo que se anomena el neopluralisme de Cisers. Que cada uno reflexione, pero ni la monarquía o tampoco el federalismo español han deixat ben parats als valencians. I encara que avui en dia Espanya passarà a convertir-se en un estat federal, els valencians continuarien patint la supremacia del fascisme. De què és això, fascisme? Fascisme castellà i català. Aquesta nova Espanya continuaria sent Castella. En el segle XVIII donarà lloc a dos fets històrics que van rellevar-se la Reina de València: la Guerra de Successió i la implantació de la dinastia borbònica. Sobre la Guerra de Successió, comentar un parell de coses. Els Maulets, partidaris de l'arxiducat d'Àustria, bando en el qual es posicionava la majoria dels valencians, desagradava el castellà i mai es preocuparen per defendre la llengua valenciana, a la que no la consideraven en perill. És més, mai en la història de Regne de València es promogué tant la llengua de Cervantes. De fet, Carles d'Àustria dirigia en castellà els seus seguidors. No m'estranya així que tinguera recolzament de la noblesa castellana. El posicionament del poble valencià a favor de l'austriac passava en la promesa de devolució dels furs, privilegis i perdó dels impostos. Una promesa de virtuosa execució si tenim en compte la degradació, incompliment i desaparició que ja havien tingut ja els furs a lo llarg dels segles, inclús durant el regnat dels seus avantpassats austríacs, i tot gràcies per l'expressió de la noblea i l'aristocràcia valenciana, castellanitzada i castellanitzada. I a tot això, la covarda actitud de l'arxiduc, que fugí del conflicte i quan va veure l'oportunitat d'ocupar l'imperi austríac per la mort de son germà, deixant els crèdits valencians en estacada. Tant l'un com l'altre, tant l'arxiduc Carles d'Àustria com Felip d'Anjou, volien implantar un model estatal unitari centralista. I davant de tot aquest conjunt d'intencions per part dels aspirants al tron d'Espanya, el poble valencià tenia que haver acceptat la legitimitat de Felip d'Anjou com a rei d'Espanya, o en tot cas haver lluitat per la seva total independència, la seva desfederalització. Però això era l'únic que va aconseguir el poble valencià si hagués en el plat absolut de Felip V per tal de lleialtat. Un conflicte internacional entre nacions europees que succeïa en territori valencià i perquè el Regne de València pagà les conseqüències. Ja que tot el poble valencià, tot ell era maulet, i al ser derrotat per l'exèrcit del rei Felip V, com a castell no va impondre el decret derogatiu en el que el Regne de València desapareixia com a estat valencià, independent i sobirà. Se prohibia la nostra llengua i no s'imponien els nobles castellans per als càrrecs importants. Res novedós que a les pretensions que ja duia la corona hispànica i el comte duc d'Olivares en el segle XVII. Són els que ara tenien l'excusa perfecta i tenien tot a punt d'interament. La rebel·lió dels supremacistes, la desunió dels pobles i l'absència que se li feu a Felip V, faltant sencer al seu jurament com a rei, van donar a Felip V la justificació per a unificar les lleis en un estat unitari, Espanya. Així n'ha tingut. Si podrien llegir el decret derogatiu, però què anem a llegir? Què anem a llegir? Que s'unifica les lleis, que ens erradiquen com a estat, que ens volen morts. Bueno, així, pues, el rei Felip V descobrà la seva victòria. Abolir els furs, dret, oral valencià, institucions valencianes, perdent-se per a sempre l'autogovern nacional i convertir-se el Regne de València en territori ocupat por derecho de conquista. Castella anexionar el Regne de València i el Regne de València passà a dependre del Duc de Castella. La vella audiència virreinal es transformà en cancilleria. Es de fet totes les institucions valencianes, Corts Generals Valencianes, Diputació del General, Ajuntaments Forals, etc. Governa un capità general que presideix la Real Audiència. Els municipis s'organitzen a l'estil de Castella, destacant la figura del corregidor. La ciutat de València pren part de les Corts de Castella. S'impon l'ús del penore de Castella.
La Real Senyera Valenciana està tancada en un arca de 3 claus. Es castellaniza i deroga l'enàrquica valenciana. Inclús continua el poble valencià segregant a la fidel a la causa antifascista Capdet. S'impon l'organització política administrativa de Castella, obligació de l'ús del castellà com a llengua administrativa, que substituís a poc les pragmàtiques, que eren les lleis nostres, els nostres decrets. Desapareix l'estat valencià independent i sobirà i naixen dins d'ella les províncies. El govern i Facenda s'unifiquen. El Consell de Castilla passa a prendre totes les tarees del govern. Creació de Corts espanyoles partint com a model les de Castella. Unir-se a ella representant d'Aragó, València, Mallorca i Catalunya. Felip V passa a anomenar-los país, utilitzant regne per a només per a Espanya. Això sigue una total repressió contra els valencians. Lo cert és que la pròpia noblea valenciana, quan ja Aragó, Mallorca i Catalunya havien establit el seu propi dret privat, així no estàvem interessats en la recuperació de les antigues lleis i costums. La noblea no estava interessada, argumentant que en el pas del temps les gents de tota condició s'havien acostumat a les lleis de Castella i no acceptarien en tornar a canviar-les, posició que concordava més encara en els desitjos d'una administració que tirava el model francès a la centralització de tots els recursos de l'Estat. En el període entre 1738 i 1769 es produí la castellanització de l'Iglesia, sent promotor l'arquebisbe Andrés Mayoral, que dia així la Iglesia, como instrumento ideológico de las clases dominantes, contribuye también activamente a la castellanización, encara que seguien utilitzant el valencià en els seus llibres. Igual que ara passa, però esta vegada en el missatge en català que nos vol impondre l'ABM. No obstant, l'abandó total de valencià no està confirmat en cap parròquia de parla valenciana, fins a la segona meitat del segle XVIII, sent paral·lel al procés de castellanització progressiva impost des de les classes altes i burgeses. De la cosa pública desapareix el valencià. I arribem al segle XIX i ja tenim construïda l'estat l'Espanya moderna. Vull dir, és en aquest segle quan es produeix l'oficialització del castellà com a llengua de l'administració. I és durant el regnat d'Isabel II quan apareix la primera llei educativa en la que es parla de l'ensenyança obligada del castellà. Es tracta de la llei de Moyano, de 1857, en la que es marquen les paules legislatives per a l'ensenyança en castellà, amb marginació absoluta i el deteniment del valencià. Una vegada en el segle XX, la cosa pareix que no va aixecar res. Durant la dictadura de Franco se prohibí l'ús del valencià, es perpetua més encara si cal el castellà, com també, per dur a la Guerra Civil Espanyola, la Real Senyera Valenciana s'exhibirà com a trofeu de guerra en el desfile de la Victòria, presidit pel general Franco entre altres banderes considerades derrotades i separatistes. Novament, la Real Senyera Valenciana era seqüestrada i perseguida. Com bé he dit abans, que cada un reflexione què significa per als valencians estos últims 300 anys. Marginació, imposició, substitució, complantació, derogació, erradicació. Què passa en lo valencià? Què passa en el fet diferencial? Què passa en la personalitat valenciana? Què passa en la nostra nació? Continuem derogats? Qui nos deroga? O volen derogar encara més si cal? Que cada un reflexione. I ja per al colmo, la que estem vivint en l'actualitat, com el nostre president Francesc Camps continua